Se'n parla molt, Sostenibilitat, energies verdes, energies renovables, i a Premià de Mar tenim l'oficina Premià Energia, que treballa justament per fer del nostre municipi justament que sigui més sostenible energèticament. Per això, avui el que farem és parlar amb l'encarregat d'aquesta oficina, amb l'Albert Puig, que ha vingut a explicar-nos tot allò que estan fent, així que també parlarem de qüestions d'interès. Albert, com estàs? Benvingut a la ràdio. Molt bé, gràcies, bon dia. Avui hem volgut convidar-te per posar en solfa i per fer una mica de balanç de tot el que tenim entre mans, perquè energèticament s'està parlant moltíssim a nivell social, preocupa molt i cada vegada més l'energia. Bueno, és un bé bàsic i com a tal va afectar a tothom i tothom depèn d'ella, així que evidentment està a l'ordre del dia i més en un context actual que es parla molt de crisi energètica, ambiental, canvi climàtic, tant a nivell polític com a nivell geopolític com a nivell local. Hi ha hagut també, jo crec, una evolució i una sensació de que l'energia preocupa, importa, interessa molt més que fa anys, no? Abans era com preocupava la llum de casa i poca cosa més, no? I ara de cop i volta... Preocupa, entenc, i ens ocupa, però en tant que hi ha moviments al darrere, no? És a dir, fa un parell d'anys, quan vam tenir aquell boom de cost econòmic de la factura de la llum per el que parlaven de la guerra d'Ucraïna, evidentment va pujar molt i per tant ens va preocupar molt. O preocupa quan hi ha un tall global a la península i també preocupa, no? Però sempre preocupa quan hi ha una relació directa amb un increment de costos o perquè hi ha una cosa totalment puntual com és una apagada nacional. Doncs vinga, va, entrem en matèria i parlem de Premià de Mar, de com estan aquestes instal·lacions fotovoltaiques, aquestes plaques solars que havien de fer que el municipi fos més sostenible també pel que feia a la despesa energètica, aprofitant equipaments municipals. Això com ho tenim, Albert? Això ho tenim una mica seguint el cronograma que teníem establert. És a dir, també vam fer, fa un parell d'anys, vam fer una redacció de 20 projectes executius que això ens permetien demanar diferents subvencions que anaven lligades a instal·lar plaques a cada equipament. En total en teníem 20, vam fer una primera tongada, ja fa un any que ja es van executar, que són les que surten en pantalla, en total són 8, això ja està muntat, i actualment, a final d'any, acabarem de muntar i posar en marxa les que veieu en color verd, que són l'Escola Dofí, l'Escola Núria i el Poliesportiu. És a dir, que estem aprofitant tots els equipaments municipals, ara també d'escoles públiques. Tot allò que és equipament municipal i té una coberta relativament viable és on es van projectar col·locar plaques solars. En quedaran en total encara pendent de cara a l'any vinent, que això és una cosa que ja s'ha licitat i es començarà ja, i que la previsió és que això estigui acabat més o menys ja al juny de l'any vinent, que són les 9 últimes que veieu en pantalla, que són l'Escola Montserrat, Lió, Gran Via i diferents que surten aquí en pantalla. En total 9 que sumaran 20 instal·lacions i que més o menys estem parlant d'una potència d'1 megawatt pic de potència solar. Que bo, és a dir, tot va començar amb 8 equipaments inicialment, no? Per veure com sortia, i de cop i volta estem més que doblant. Això vol dir que que està anant bé, vaja, que és rendible. Bé, és rendible en tant que no? tenim subvencions al darrere que ens permeten que això sigui molt viable econòmicament, però ja la idea inicial era instal·lar-ne 20 en aquest total, o sigui, el que hem fet no ha sigut res improvisat, sinó que ja d'entrada teníem previst col·locar-ne 20 a cada equipament públic que hi havia un espai o una coberta disponible viable tècnicament. Molt bé. Per tant, tota aquesta energia que rebem del sol és la que aprofita aquell equipament, no? Correcte, és energia convertida en el que seria la radiació solar en energia elèctrica a partir de les plaques i de l'inversor, que converteix l'energia contínua en alterna, i la injectem en el propi equipament per consum propi. Quin problema té l'energia solar? Problema o desavantatge respecte a quan engeguem la llum a qualsevol equipament que ens ve l'energia de la xarxa elèctrica, que la solar la tenim quan la tenim. La tenim quan tenim sol, quan plou en tenim menys, a l'hivern en tenim menys que a l'estiu i per tant no s'ajusta a la demanda real. Això fa que en moments puntuals no en tinguem prou per cobrir, com passa sovint, o quan arriba, per exemple, el cap de setmana, en generem més de la que no demandem. Clar. I això ens obliga o ens ajuda al fet de tenir una normativa que ens permet compartir l'energia generada. A la mateixa imatge que us hem mostrat, en parèntesi, hi ha una C que vol dir col·lectiu. Aquest equipament és una instal·lació col·lectiva, que vol dir que pot compartir l'energia no només amb l'equipament en el qual l'hem implementat, sinó amb un altre equipament
que tingui més demanda que no generació. I per tant això quedarà compartit i establirem com una xarxa, una comunitat energètica municipal en la qual aquests 20 equipaments compartiran energia. Clar, deia, més rendible perquè hi ha subvencions que et permeten poder-les instal·lar, però l'estalvi energètic que tens també és important. Bueno, en aquest cas, com que tot això està, diguem, subvencionat per la Diputació de Barcelona, la viabilitat és immediata, però evidentment això suposa un estalvi, la despesa econòmica i energètica i d'emissions del municipi. En aquest cas, doncs, l'estalvi, un cop n'hem parlat, no tinc la dada exacta, un altre dia en podem parlar en detall, però sí que és un estalvi econòmic i energètic considerable. Parlem que és únicament solars en equipament públic. Per tant, la demanda d'un municipi és molt més que això, té tot el sector residencial, terciari, comerç, etc., no? que és la major part del consum d'un municipi. Justament pensant en com aprofitar energia, no? Va començar també la idea de fer comunitats energètiques aquí a Premià de Mar, que és pràcticament molt novedós, no? Podríem dir. Bueno, sí, no serem ni molt menys el primer que ho posa en marxa, però sí que és una cosa relativament nova i que pocs ajuntaments han fet, almenys aquí al Maresme, amb la modalitat que ho estem preveient fer. Aquí veieu en aquest mateix quadre que hi ha un en vermell, que és la biblioteca, que també té una C de col·lectiu. La biblioteca és l'equipament públic, la instal·lació municipal pública, que compartirà energia, en aquest cas, com a prova pilot, amb famílies vulnerables del municipi. A partir de diferents jornades que vam fer amb el Departament de Serveis Socials, es van determinar en total 23 usuaris que tenien dret a percebre energia provinent de la biblioteca, que és bàsicament el que dèiem, una instal·lació col·lectiva a la qual podem determinar com volem repartir aquella energia. I cada família rebrà l'equivalent a 1 quilowatt, que més o menys són com 2 grans plaques solars, a casa. I això permetrà una reducció del consum i de la despesa energètica. Que bo. I com s'aconsegueix això físicament? És a dir, com guanyes aquella energia en un domicili? Diguem, no hi ha cap cable com a tal, no hi ha un cable de la biblioteca que vagi a cadascun d'aquests habitatges. Això té un comportament virtual. És a dir, la companyia, en aquest cas distribuïdora, té coneixement de que aquell usuari té associat una planta fotovoltaica i fa un balanç virtual horari. En aquell balanç horari té molt clar l'energia que ha consumit i tindrà informació de l'energia que haurà rebut i farà aquest balanç horari i per tant descomptarà, has consumit 8 i has produït 4, per tant et toca pagar 4 i les 4 que has generat no cal. Per tant és una sinergia però no és físic. No, és purament virtual i no hi ha cap cable pel mig. De fet, el cable el tenim, que és la pròpia xarxa elèctrica. La idea començava amb un primer grup de 14 famílies i s'han anat sumant famílies fins a les 23, no? N'esteu satisfets, Albert? Bueno, sí, en total vam fer crec que 3 jornades informatives i a mesura que les anàvem fent es van anar apuntant i vam exaurir amb la tercera jornada informativa i en vam tenir 23 usuaris que es van apuntar. Aquí hi ha un tema de formalisme a l'hora de sol·licitar formalment l'entrada a la comunitat i hi ha una altra feina que encara no tenim acabada, que és tota la gestió amb la companyia elèctrica. I normalment sabem que quan tenim tracte amb la distribució la cosa no va ràpida. Això es va tancar a l'agost i encara a dia d'avui hem de dir que les famílies no estan rebent encara. Hi ha pendent un tràmit que no és que tinguem encallat, però que segueix un curs que no tenim encara acabat i que esperem que a final d'any el puguem tenir acabat. Ja passava, no?, amb els carregadors elèctrics, per exemple, que havies d'esperar, ho tenies tot muntat, tota la instal·lació feta i només faltava el vistiplau de la distribuïdora. Per dir-ho suaument, és un drama. I cal, com a afegitó, això és un pilot que treballem amb serveis socials perquè aquests habitatges puguin rebre energia de forma gratuïta provinent de la biblioteca, però la previsió és que tot això també es pugui ampliar a qualsevol habitatge de Premià de Mar, d'acord? A partir d'un preu públic, d'una taxa, i que pagant una petita quota anual puguin tenir dret a aquelles famílies que no tenen una coberta perquè viuen a una comunitat, no tenen espai o no es posen d'acord per diferents motius, doncs que puguin també accedir i tenir dret a fer ús d'això. Que puguin apadrinar una placa solar. No? Això encara no està actiu, hi ha un seguit de tràmit burocràtic a nivell local que s'ha de treballar, entre altres motius, entre temes interns d'avaluar com fer-ho d'una forma jurídica legal, determinar la taxa i que tot això s'hagi d'aprovar.
i l'Ajuntament està mano sin ello. Molt bé, l'Albert, que s'explica molt bé, i idees no en falten, i a més les van duent totes a terme amb un resultat satisfactori. Així que volíem parlar de vehicle elèctric i aquests carregadors, però ens quedarem sense temps i m'agradaria tocar també les activitats de Premià Energia, com aquest taller de sostenibilitat pel proper dia 21 d'octubre. Albert, què hem d'explicar del taller? El dimarts que ve és el taller que no és la primera vegada que el fem, jo crec que és la tercera edició que fem, i és un taller que bàsicament està orientat a tota la gent de Premià que volguien establir una mica de debat, de conversa sobre què és i què no és la sostenibilitat. És un terme que sentim molt a dia d'avui, contínuament, qualsevol objecte, qualsevol cotxe avui en dia és com sostenible, i no entrem tant a debatre si un cotxe ho és o no ho és, no? Sinó a entendre una mica el context global actual, per què hem de fer aquest canvi cap a aquesta nova forma d'entendre l'energia i el model econòmic, entendre quina és la causa de tot plegat i mirar quines alternatives macroeconòmiques hi han, però no només ens quedem en això, sinó que també entrem a nivell individual com què fem i què podem fer, diguem, per millorar. Són places limitades, això vol dir que hi ha una inscripció? Exacte, que surt a la pròpia pàgina web, que si no m'equivoco és energia.pdm.cat, o si no a la pròpia agenda de l'Ajuntament de Premià de Mar. I això és el dia 21, a les 6 de la tarda, a Can Roure, a la planta 2. Fantàstic. Aquí és quan veus també que hi ha aquest interès pel que dèiem, aquesta energia que està en boca de tothom, aquesta sostenibilitat i aquest viratge que està fent el món, no? A tot allò que jo pugui aportar individualment, no? Fins i tot. Individualment, que evidentment tots tenim clar que no, és a dir, és important que individualment puguem fer aquells que vulguin reduir o no la petjada ecològica, però evidentment té una component internacional, geopolítica, macroeconòmica enorme i estem en una dinàmica que és molt complicada de revertir. I un cinefòrum també hem preparat pel novembre, extractivisme verd del sud d'Europa. De què va això, Albert? Doncs això és una proposta que ens vam fer, que és una activitat que ja fan en diferents ajuntaments i que és simplement l'UDG, que és l'Observatori del Deute a la Globalització, que és un documental, de fet en són dos, que parlen sobre l'impacte que té tota aquesta transició que parlàvem, no? Verda, que al final hi ha moltes formes de transitar i a dia d'avui estem triant un determinat model, no? Que és bàsicament tal com ho tenim tot actualment en combustible fòssil, convertir-ho en renovable, vehicle elèctric i una mica limitar-nos únicament en el que és aquest canvi de paradigma d'energia. Això, evidentment, també té un impacte, és part de la solució, però segurament no és l'única cosa que hem de fer per poder fer el canvi, i té un impacte en el sud global perquè al final també tot això depèn de materials crítics que no tenim i que sovint hi ha països que són els que pateixen a tot això, no? Per tant, es posa damunt de la taula aquest debat i a partir d'aquí farem un col·loqui amb una persona responsable de l'UDG i la idea és fer una mica bullir l'olla i que parlem de tot plegat. Què és extractivisme? Que m'ho has explicat abans, però m'agradaria també que si algú s'ho està preguntant tingui resposta. Té a veure amb tot allò que aquests materials crítics que parlem al final s'extreuen d'un ambient, d'un territori, d'una zona, i per tant té aquesta component d'extreure aquest material o recurs energètic o material d'un determinat territori. I per tant el que fem avui en dia és, aquí no tenim combustibles, diguem, com petroli o gas, però tampoc tenim els materials o minerals que calen per fer tot això, no? I per tant s'han d'extreure i sovint aquests països són països ja generalment que venen d'una situació delicada. Que és molt curiós, no? Que contrasta, no? Amb tota la riquesa que tenen a nivell material, podríem dir, no? Però, en canvi, doncs han de viure les conseqüències de patir aquestes extraccions. És un clàssic, jo diria. Cada cop que hi ha un país que té un determinat recurs natural, sempre ha estat subjecte de molta inestabilitat política. Crec que no és casual, evidentment. Doncs ja ho veieu, l'Albert Puig, que ens explica tot el que estem fent a Premià de Mar pel que fa a sostenibilitat i energia, i a més també ens proposa aquest taller de sostenibilitat pel dia 21 d'octubre i el Cinefòrum pel 18 de novembre. Així que, Albert, ha sigut un plaer, un luxe, una llàstima que passa molt ràpid, però t'expliques també que el proper mes et tornem a convidar, d'acord? Vinga, serà un plaer. Gràcies, Albert. A vosaltres, que vagi molt bé.